El ministre de Foment, José Luis Ábalos, va visitar dissabte Vallirana en una reunió informal amb les autoritats municipals que es va conèixer a darrera hora del matí de divendres per un canvi d'agenda del ministre. La visita va consistir en una breu reunió amb l'alcaldessa Eva Martínez, qui va explicar els projectes més importants per al municipi, com són la variant de Vallirana, la seva continuació per les casetes i la nova biblioteca municipal. A continuació, el ministre va signar el llibre d'honor, deixant constància del seu compromís en la finalització d'unes obres altament reivindicades i necessàries, com són la variant de Vallirana, i va agrair la cordial rebuda al municipi. Al sortir de l'Ajuntament, l'alcaldessa va ensenyar al ministre Ábalos la fàbrica de cotó i es va dirigir a la zona del Xipreret, on va poder conèixer alguns membres de la comissió de la variant i veure in situ la situació de les obres. La valoració de la visita ha estat molt positiva tant per a l'alcaldessa Eva Martínez com per als membres de la comissió de la variant. Bueno, la visita ha sido un poco espontánea y nos ha sorprendido a todos, porque todos sabemos lo que cuesta que venga un ministro aquí a este pueblo. Después de tantos años que yo conozca solo ha venido uno, ¿no? La Ana Pastol, ¿no? Pero bueno, todo lo que sea que vengan aquí, que se impliquen con la variante y vean in situ cómo está todo, pues nos alegramos, la verdad que sí. La valoració és molt positiva, que el ministre Ábalos hagi pogut venir, encara que hagi sigut una visita molt curta, però que hagi pogut tenir una visió en primera persona de quina és la situació del nostre municipi en la Nacional 340, que després de tants anys continua al mig del nostre municipi. Li hem pogut explicar quina és la situació actual, com estan les obres, que tot i que estan bé, estan en ple de rendiment, però que esperem que s'acabin l'abans possible. I després, l'altre desafiament que tenim, que és la variant que ha de continuar per les casetes. També hem estat parlant de que els camions s'han desviat per la AP7 a la zona de la província de Tarragona, però que aquí a Barcelona no, i serà un dels temes que posarem sobre la taula amb la propera reunió amb la delegada del govern. Amb el ministre també li hem explicat els plans que hi ha de poder fer la nova biblioteca de Vallirana a la fàbrica de cotó i que llavors es pugui utilitzar a l'1% cultural.